Jaume, i el que sí podem dir és que aquesta cara que tenim aquí i que ens acompanya serà molt coneguda, sobretot a partir de dia 4. Esther López, benvinguda als 5 dies. Moltes gràcies. On i amb qui veuràs l'estrena demà a Neva Ciutat, ja ho saps? Heu quedat? Bé, és que fem una preestrena demà en el principal i llavors estaran tots aquí i serà un luxe. I dilluns suposo que sí que ho veurem junts, perquè aquestes coses... Home, fa il·lusió. Sí. Mem, què és això que la Neus Farelló se queda sense feina? A Londres hi ha de tornar, no? Sí. Clar, un revés. Jo m'imagino que ella no s'ho imagina. No, no, no. I torna un poc en seu com i de ses cames, aquesta Neus Farelló, no? Torna perquè no li queda res més allà i no té feina, no té dobbes i ja sabem que viure a Londres, barat o no. I llavors es ve aquí com obligada i és aquesta cosa d'haver de tornar en aquell lloc on vas néixer però que hi tornes i no encaixes aquí, la teva família ni els teus amics, i tu no vols estar realment aquí, clar, ella com que no vol ser allà no troba el seu lloc ni li costa bastant. I com és na Neus, Esther? Com ha estat posar-se a la pell de na Neus? Idò, bastant graciós, perquè és una lota... És una lota com amb molta força, que arrossega molt, positivament i negativament també, i és una lota que està molt frustrada, perquè res li surt bé, perquè no sap què vol, perquè no sap com encaixar, perquè no troba el seu lloc, i llavors això se tradueix a totes les branques de la seva vida estan frustradíssimes. I això seria una manera d'il·lustrar... com es sent aquesta nova generació de la que xerava mare, de millennials, una generació a la qual tu pertanys. De veritat, les persones joves d'avui en dia tenen aquesta com a espècie d'espina clavada de no haver-se pogut realitzar. Jo crec que sí, perquè sempre te deien estudia, les altres generacions era estudia, acabes d'estudiar, trobes una feina i te col·loques. Nosaltres no trobàvem el nostre puesto. Ens està costant molt encaixar i començàvem a tenir una edat ja que les generacions que venen per darrere venen també preparadíssimes i troben el seu lloc. Tu sí que has trobat el teu puesto, el lloc de la interpretació, això sí que és veritat. Sí, però vull dir que sí que és vera i a més se pot sentir tot el públic jove reflectit en aquest aspecte, però també les famílies, aquests pares que veuen que els seus fills tenen 30 i escaig d'anys, segueixen vivint allà, tenen un sou molt precari... La frustració, clar, també s'ha trellat en aquests pares, que en tota la il·lusió del món han pagat uns estudis en els fills. Esther, avui estem celebrant 160 anys del Teatre Principal. Ara tu mos deies que tu has crescut pràcticament dins del Principal, com és això? Sí, jo me varen apuntar a mon pare i ma mare de petita, ja hi anava el meu germà i després la meva germana, i és que jo he fet allà tota la vida, òperes, teatre, m'he passat dies sense allà. I de què eren nosaltres? Perquè tornem al Principal per seguir celebrant aquest 160 aniversari i la nostra companya, na Inés Mateu, es troba també amb més protagonistes, no és així, Inés? Així és, i quins protagonistes, quin millor que mos pot contar històries d'aquest teatre històric que dos d'uns dels seus treballadors també històrics. Ells són Antoni i na Cati. Ells són un matrimoni que tots dos han fet feina en els principals. Per quant d'anys, Toni? Han fet, no, feina. Quant d'anys? Jo vaig entrar l'any 81 fins al dia d'avui. Cati, com ha estat fer feina amb el teu home aquí en el principal? Ha estat bé, ha estat una experiència agradable, el que passa que mos hem vist poquets, perquè ell està a la part de darrere de l'escenari i jo sempre a taquilla. Toni, tu ets tècnic d'il·luminació en aquest teatre. Què és el que t'ha passat que recordes, que dius, això mai ho oblidaré? Què m'ha passat? Bueno, nosaltres hem estat gent de fer bromes entre tots i nosaltres, i una de les coses que feia normalment quan era el 28 de novembre, no, de desembre, perdó, dia dels innocents, doncs feien sempre qualque brometa i d'això, i un dia, per cert, me'n recordo que era l'any 85, va venir na Sara Montiel, a més amb ella hi havia un elenco bastant bon d'aquell temps, que era en Manolo Otero, que per desgràcia és mort, i na Cèlia Gámez. I amb això, nosaltres què fèrem quan cantaven, en el pianista que estava a primera fila, des de la pinta, li van tirar un pollastre de plàstic i el tio va col·laborar, no? Mentre tocaven i cantaven, ara feia indrep per l'automar i tot això. I mira, mos ho passàvem molt divertit. Havíem públic amb escena, o sigui, això, i no passava res.
Na Cati, és taquillera del Teatre Principal. Antoni, ara parlava del públic. Tu ets qui coneixes millor el públic del Principal. La veritat és que sí, que el públic, a més, és un públic molt agraït. Tenim públic per cada una de les estacions, tant per música com per teatre, teatre d'aquí, teatre de fora, i el públic sempre és molt agraït, sempre, sempre. Vosaltres teniu fills? Sí, dues filles. I supos que també deuen tenir bastant de records aquí, no? Sí, per cert, les dues han passat un poquet per l'escola, estem de Maurici, la meva filla petita, el primer pic que van de fer la reforma quan el tanquaren va actuar Mefistòfeles, dirigida per Estefan Urpola, i és un orgull. S'emociona fins i tot Antoni, xerrant del Teatre Principal i també de la seva família, perquè, Cati, sou una família, no? Som una família. És a dir, les nines, quan sortien d'escoleta, es deduien cap aquí, feien els deures, a darrere, a consergeria, en son conserge que hi havia, perquè no quedava més remei, feien feina tots dos aquí, teníem uns horaris que sortien tard, i elles dues venien amb nosaltres aquí sempre. Toni, xerrant dels treballadors també t'emocionen, suposo, no? Sí, en el final tots som amics, ens ajudem uns als altres, hi ha molt bon ambient, vaja, amics, actors, sempre se crea una bona relació. Quant queda per jubilar-te? Per jubilar-te fins a 65. Idò, Toni i Cati, moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres, ja ho heu vist, històries d'emoció que són ells realment qui les coneixen, les històries del Principal. Moltes gràcies, Ines, sens dubte. Ara xerrava amb Néstor, que clar, Néstor també ha crescut en el Principal i mira, xerrem avui demà i Neva Ciutat, que s'estrena dilluns, xerrem de televisió, però també inevitablement sempre hem de xerrar de teatre. Néstor, tenim una sèrie de fotografies que ens agradaria comentar amb tu. No et passis pena, no te posarem en cap compromís. Ni fos tota sola, no passa res. Dius que bo, menys, si tenim qualque foto en la qual puguem comentar a Néstor López. Mira-la. Això on és i qui sou? Això és una foto amb la Júlia Trullol, que també és una actriu mallorquina. Aquesta també és un espectacle de la nostra companyia, La Calòrica, és Bluff. I sí, el vàrem estrenar farà 3 anys, més o manco. A Barcelona, no? Sí, sí, a Barcelona. Tenim la companyia a Barcelona. I això és el dilluns que vàrem fer el Premi Butaca, els Premis de Teatre Català, i vàrem guanyar dos butaques. Un en el millor text, que és d'en Joan Llago, que és precisament escriptor de Mai Neva, i també és el dramaturg de la companyia. I sempre ho havies tingut clar, de ser actriu, Esther? Sí, sí, sí. No... És que també duguem fent el mateix tota la vida, no? Clar, des de petita. Sí, veus, aquí la companyia, mos deien La Calòrica, perquè... Perquè mengeu moltes calories. Sí, no tenies bones provisions, eh? No, és molt important. Bé, feim teatre d'escudella. Aquí, en plena acció? Teatre d'escudella, que bo. Això era una obra que vàrem fer amb pseudo-ucranià. Xerràvem amb ucranià rus, era una família russa, era molt... Molt divertida, la vàrem estrenar a l'Espai Lliure, al Teatre Lliure. És veritat que per ser així, per dedicar-se al teatre... I mira, perdona, aquesta me fa molta il·lusió perquè és la meva germana, que vàrem actuar juntes, i estava embarassada de la meva neboda, d'Anna Carlota, i aquest dia mos varen donar un premi aquí a... Ho dèiem, que ets una dona molt creativa, ho dèiem abans, per dedicar-te al teatre. A tu t'agraden les sorpreses? Sí. No és de les persones que t'agrada tenir-ho tot format? No, gent. Idò, mira, mira, mira. No l'he vist en la meva vida. Perdoni, la coneix? Oh, sí, és la Tete Delgado, però és ben joveneta. Perdoni, coneixen aquesta persona? Si lo conocen, ve cada dia a comprar castanyes. Perdoneu, la coneixeu? Ui, ja tampoc. Perdona, la coneixes? Néstor López, és actriu, no? És de Mallorca, a més, com de Xenoa. Sí, a més, la vaig veure fa 2 anys de no sé què de merda. Feines de merda? Vale, sí, això, de les calòriques. De La Calòrica. Això, ella és la millor. De fet, li vaig demanar amistat de Facebook fa 2 anys i encara no m'ha contestat. I un dia vaig anar a Escollunda i ella estava darrere jo, però no m'haig atrevit a dir-li res. Aquest missatge segur que li arriba, si li vols dir alguna cosa? A ella li diria... Fiela, hem de ser amics. I a Rosa te queda molt bé. Esther, tenim els culpables d'aquesta sorpresa. Pau Olí, com estàs?
Hola, Esther. Que fort. Hola a tots. Tu has estat a qui se li va ocórrer aquesta sorpresa. Bueno, a mi i en Josep. És que són tremendos, en sèrio. Bé, passem-nos en Josep, que sabem que esteu plegats. Passem-nos en Josep. Hola, què tal? Què te'n pareix, Esther? Te n'esperaves en aquesta? No gens. M'emociono i tot, m'emociono. En Josep i en Paoli, qui són aquests dos bergants? Crec que n'hi ha qualcun que també veurem a Maineva, no? Sí, en Josep mos varen conèixer, mos havíem vist qualque vegada i havíem fet un bolo junts, però que gairebé no mos coneixíem, i varen fer Maineva i mos varen fer superamics. I el tenc a casa meva a Barcelona sempre que vol, perquè jo ja li dic que me falta, ara a casa meva me falta. Si no és, el trobes a faltar. Pau, Josep, la mateixa pregunta però al revés. Com és, Néstor? Mira, jo he de dir que el públic que miri Maineva veurà una Neus una mica excèntrica, una mica pesada, molt frustrada, però us he de dir que Néstor López és el contrari a la Neus, és una persona increïble, fa res que la conec, t'obre el cor amb no res, i tots els seus amics, que jo ja me considero amic íntim, estem enamorats d'ella com a persona, com a actriu, evidentment, des de fa molt de temps, i Esther ens cau la bava. Ai, això ho diu perquè se li cau la bava. No, això ho diu perquè no li deix pagar lloguer. Normal, has de fer la pilota, no? He de fer punts. Després, també us he de dir una cosa. He fet aquestes preguntes a la gent del carrer, hi ha molta més gent, i tothom mos contestava que sí que la coneixien, però clar, els hi vam dir, bueno, digueu-nos que no, que tot la mos rompeu el gat, vale? Esther, que coneix tot Mallorca i totes les illes, val? I després, també, des d'aquí voldria llançar a IB3, que en Pau i jo no tenim feina, i som molt bons reporters, editors, tenim molta creativitat. Per favor, des d'aquí, doneu-nos una secció. Pau, Josep, això sí que és aprofitar el minut bo, eh? Sí, sí, eh? Clar, per favor, és que la sèrie, en Maineva, la vam gravar amb res, esclar, vam fer 4 dies de feina, i ara fa molts mesos que no estem treballant. Fan art. Idò, queda enregistrat. Amb el director de la televisió, per favor, en res, doneu-nos una secció, que som divertits. Pau, Josep, ho dèiem, queda enregistrat. Moltíssimes gràcies per seguir amb nosaltres en un moment molt especial també per l'Esther. Sobretot gràcies per la sorpresa. Home, i tant. Moltes gràcies. I dia 4, tothom davant la tele a veure IB3 per veure l'estrena de Maineva. Mireu Maineva, que és un producte fet amb molt amor i molt fresc. Moltes gràcies, Josep i Pau. Gràcies. Bueno, Esther, no acaben les sorpreses, perquè m'apareix que tenim un parell de fotos que també mos agradaria comentar. Més personal, Jaume, jo crec, no? Qui sou? Sí, és en Pere. És en Pere, és el meu al·lot. Du perruca, no és que tingui aquest cabell. Ah, que bo! La barba seva. Sí, la barba seva. No és postissa. Sí. On és això? És aquí. Això era una boda d'una amiga. Ah. I això, veus, és la Júlia, que sempre fem cada any la calçotada calòrica. Calòrica. Sí, calòrics i allò apareix un banquet mig abat. Sembla que ets molt amiga dels teus amics, de veritat. Sí, sí. M'encanta passar temps amb ell. Vaya careto, és molt bona aquesta foto. Molt naturals, amb en Josep. Molt bona. Això és en Josep, el saquixar. Això és en Josep. És que en Josep i en Pau fan fotos tot el dia i mira, i la Maria, que jo ja la coneixia abans i ja l'estimava, però és que és increïble, Anna Maria, és brutal. És un encant. Mem, ara sí que t'han de fer una altra sorpresa que t'esperes. Vols ser la padrina jove del concurs de 5 dies, avui? Només has de treure una bolla de dins una capsa i respondre una pregunta en cas que el concursant reboti cap a tu. Acceptes aquesta responsabilitat? Sí.